Companyeta, què tal? Com esteu? Estem avui per València perquè anem a anar cap al FESJOC. Venint de Benidorm, he arribat a València, després anem a Castelló per a finalment arribar a Benlloc, que és on es fa tots els anys el FESJOC. Este any la 15a edició i anem allí a veure què passa, o sigui que si voleu acompanyar-me en este cap de setmana, veniu, seguiu en el blog. Ja hem recorregut 230 quilòmetres del territori valencià, ja estem a Castelló, ja estem al meu pis. No, ara quan ja estic prou cansat hem agarrat el bus de Benidorm a València, a València hem fet una paradeta, després hem agarrat el tren i d'ací la bici fins al pis. Però bueno, jo crec que esteu un poc suats, anem a preparar-nos un poc i anem a veure, no? Hem arribat prou justos, però jo crec que ja no anem a esperar molt més i Mone ja, que al fons mos estarà esperant baix. Entre setos! No vaig ves, penses les coses però treixen al revés. El teu cor sublim em transportes molt lluny d'ací. L'esperança entre les dents. Dona igual por vídeos de grans. Ei, de tot el que vulgueu, licors i llepolies i en sols de seda suau. Bueno, pues estem així al FESJOC en Pancho, què tal, com estàs? Molt bé. Hem vist per Instagram que ahir el concert vas perdre el gorro. Sí. Un gorro que té molta estima, no? Sí, però l'he trobat. L'has trobat? És molt bonic, sí, perquè m'ha escrit el xic que l'havia agafat i realment no el vaig perdre, el vaig llançar pensant-me que cauria dins de l'escenari, però es va envelar un poc i va caure al fosso, però en sort va agarrar un fotògraf i tal i... Però nosaltres pensem que està venint un altre gorro per si volies, del regal per tu. Ja està, mira. Hem anat a pillar-lo i dic, mira, m'agrada també, me'l poso jo. És molt paregut al que tenia. Sí, que m'estan mirant de la foto, però l'estem de anem a buscar-ho, no? Igual, bueno, què, com va l'acollida de Llepolies? Molt bé, la veritat és que molt contents. Tenien confiança, la veritat, perquè va ser un disc que el van fer amb molta cura, amb molt de temps, en temps de qualitat, en pasta també, perquè havíem estalviat i teníem bona vibració, però ha superat tot el que esperàvem i molt feliços, la veritat és que molt contents. I com ha sigut perquè a mi una de les coses que més m'agrada del disc és que heu explorat sonoritats, o sigui, textures i sabors totalment. Heu provat moltíssimes sonoritats, vosaltres vos heu sentit en la llibertat de dir anem a provar el que mos avellisca, com ha sigut la idea de dir anem a fer algo de experimental, no sé, algo nou, diferent. Bueno, ha sigut un poc, jo crec que diverses coses, no? Per una banda que ens sentíem ja després de 5 o 6 anys, després de 2 discos, més segurs de nosaltres, també ens coneixíem millor, sabíem quines coses a lo millor ens donen bé i quines coses a lo millor no provar-les i també teníem menys por bueno, el segon disc, per exemple, sí que el van fer molt pensant en que li podria agradar a la gent o que... Clar, exacte, perquè el primer havia funcionat, pues el segon tenien que demostrar que no era una casualitat, no? Ja. Però en este tercer ja ens sentíem un poc més així, i després n'hi ha un factor molt important, que és l'aparició de Poyet, que és el nostre saxo, que ell porta ja 3 o 4 anys amb nosaltres, però és el primer disc en el qual ell s'implica a nivell de producció, de composició i tot això. I ell ens ha donat moltes de les coses i sonoritats així més diferents que n'hi ha en aquest disc, venen moltes d'ell i crec que ens ha enriquit molt. Molt bé. Vosaltres, l'acollida és brutal ja sols perquè esteu fent un munt de gires, esteu fent sold out, està anant molt bé. Alguna anècdota que es pugui contar d'estos concerts, un poc atípics, però entenc que concerts dins del que va, guai, que es puga fer a poc més, però jo que sé, alguna anècdota que t'ha passat? Anècdota. Es passen moltes i em costa, ara mateix, sempre que em pregunten això em costa recordar alguna perquè, però bueno, es passen coses molt curioses, està sent un any molt curiós, com has dit, per el tema de la gent asseguda, no? I bueno, la gent va inventant-se també maneres de ballar i de... Lo que es pot fer, no? A veure com te pots manejar sentat, a veure com te pots manejar el...
i bueno, nosaltres estem disfrutant molt. I anècdotes, pues, ara mateixa no me'n recordo de cap, però vaig pegar-li voltes i si em ve alguna te la dic. Perfecte, perquè bon rotllo, tot molt guai i al final jo tinc moltes ganes de fer poco en el tobogán, de falta un tobogán ja. Jo vull que arribi aquest primer concert on ja diguen, vinga, se pot ja a tope i poder fer-lo. Jo crec que la cançó... Sí, la cançó demana això. Nosaltres avui precisament venim molt contents perquè ahir van tocar un festival en Barcelona que era un dels primers festivals sense distància de seguretat. Hi havia tot un rotllo de PCRs per accedir i tal. I abans de tocar aquesta cançó jo vaig dir vam fer aquesta cançó ja fa més d'un any, composar-la, no? I somiàvem en el moment de viure-la com l'estem vivint ara, que és la gent de peu. Perquè fins ara sols hem pogut viure-la en la gent asseguda i voldríeu ja... I ahir ho vam viure per primera vegada i va ser molt emocionant. I el concert de que ja no sols d'esta gira, sinó de tot, de que millor record tingués per alguna cosa en especial, pot ser el de tancada de fa uns anys o... Sí, sinó que millor record tingués. Em costa molt triar un, sempre trie, pot ser 2, 3, sempre trie el segon Vinya Rock que van fer, que va ser el primer Vinya Rock que van fer a l'escenari gran, que ens van posar a les 4 de la vesprada o alguna cosa per obrir la vesprada i va ser brutal perquè van començar la primera cançó i veiem baixar a tota la gent. Veiem una quantitat de gent que no en teníem, no ens creiem que això... I tota aquesta massa vinguera a veure-vos, no? Clar, i això va ser un moment important perquè el grup crec que vam prendre consciència de que estàvem transcendint un poc, no? I després la gira de Japó al grup també va ser molt important a nivell de vivència, d'experiència i això. I després jo crec que el tancament de la gira de 2019 en la plaça de Bous de València per el que va suposar a nivell d'acte així col·lectiu en un lloc tan emblemàtic, de veure la gent tan emocionada i va ser, jo crec que dels concerts més bonics que hem viscut, sí. I bueno, jo veig molt de la del futbol, però has estat veient l'Eurocopa? Has estat... Algo l'he vist, no massa a tope, no, però diu un partit el diré. Sense ninguna passió així, però sí, he vist alguns partits i... A mi m'ha passat, jo he anat, els amics quedaven per anar a tal, jo anava per fer birres amb els amics i l'ambientillo. Però sense cap interès així molt... Bé, soc més de bici, soc més del ciclisme. Pues bé, vaig a dir-se, moltes gràcies per atendre'ns i que vaig de puta mare. Anem a estar tots ahí en el tobogán, ahí aguantant. Perfecte. Un plaer. Gràcies. Quants anys fa que no preneu casalla? Vinga. Jo fa més de 10 anys que no veig casalla i ara farem una casalla per no perdre-la. Jo fa 7 o 8 anys que no veig casalla. Vinga, va, anem a agarrar ahí. Home, ja, que està el típic que... Buenas gent, ja estem ací, ja hem tornat i és que no tinc paraules. La veritat és que la ressaca emocional és gegant, ha sigut un cap de setmana d'insomni i no sabria ni per on començar, ni per on acabar, ni què dir en este vídeo. He conegut a moltíssima gent super meravellosa allí i no vaig a mencionar els noms perquè sé que se m'oblidarien alguns, però xicotet resum, primer de tot, moltes gràcies i enhorabona a tota l'organització del FestJoc, l'Escola Valenciana, tant els treballadors com el voluntariat, que tots estaven allí. Tot era gent de 10 i l'enhorabona pel festival perquè vau fer algo realment genial. També vull enviar una forta abraçada a tota la gent que he conegut, a tota la gent que ha parat a parlar amb mi, a fer-se una foto, a tota la gent amb la que he compartit algun concert i a tota la gent de veritat meravellosa que he conegut allí per una raó o per altra, que ens tornarem a veure o no ens tornarem a veure mai més. Però la veritat és que l'ambient era tan genial, tots sereu tan bona gent. També vaig tenir l'oportunitat de conèixer a molts artistes, entre ells a Pancho, que va anar en el barret que li vas regalar, amb el gorro que li vas regalar. Va anar al principi del concert en ell i tot. I de veretxe, que no tinc més paraules, són les paraules d'agraïment a tota l'organització i a tota la bona gent que n'hi havia allà al FestJoc. Moltíssimes gràcies a Escola Valenciana per convidar-me a passar aquest cap de setmana tan genial. I pronte també tindreu en el canal de YouTube d'Escola Valenciana un vídeo junt amb Júlia molt interessant que vam fer per allí pel FestJoc. Així que de veres, me guarde un record enorme d'este festival, d'este cap de setmana i de tota la seva bona gent. Sols me queda dir que visca la música en valencià. Ens veiem el pròxim dimarts. Adeu. Ara tinc més temps, no hobbies més cars, em queda pendent una digna retirada. Es tanca un cicle, victòria, la barca marraeta.
les cançons podrint ser a la llibreta. Vos deixa si el cadàver despullat, el nostre llegat prim, la faena feta.